Aquesta coreografia al camp de futbol de la Deportiva Carmelo és el resultat de la feina feta conjuntament entre els alumnes de diferents escoles del barri i els grups d'exercici físic per a gent gran gestionats pel Pla Comunitari Carmel Amunt. Són activitats que funcionen molt bé, vull dir que tenen una connexió extraordinària. Els nens sembla mentida, però quan veuen a la gent gran l'esperen amb moltes ganes. L'efecte que s'agafen entre ells només amb 2 sessions. La coreografia ha estat només una de les activitats esportives que s'han fet a la macrocaminada del Carmel. Han estat més de 2 hores de recorregut pels diferents espais verds de la zona amb l'objectiu de reforçar els vincles entre els nens i nenes i les persones grans del barri. Muy bien, me encanta. Lo pasamos súper bien la semana pasada que estuvimos con ellos. Nos acogieron muy bien y nosotros a ellos también. Grans i joves havien treballat prèviament sobre la importància dels hàbits saludables i l'esport en una visita dels jubilats a les escoles. Vam venir un dia al nostre col·le a practicar amb nosaltres. Ens van ensenyar a fer balls en línies i un altre dia vam jugar a un joc per fer escalfaments i tot que havíem preparat. Unes 200 persones han participat en la 13a edició d'aquesta iniciativa per promocionar l'esport i acostar 2 generacions separades per aproximadament mig segle.